de la darrera final de la Danone Nations Cup, la que disputarà Espanya representada pel Villarreal, i Mèxic. És la final masculina del 2019 d'aquesta Danone Nations Cup, recordin, mundialet, mundial oficiós de la categoria Laví, quan és a punt d'iniciar-se aquest partit, i així és, ha xiulat ja la col·legiada i l'ha posat en joc Espanya. És Manuel Juan Portela, aquest dorsal 8, jugant enrere cap a Javier Badia, talla Mèxic a la frontal de l'àrea, fa dues bicicletes jugant enrere cap a Juan, talla la combinat espanyol, en aquest cas representat pel Villarreal. Moltes imprecisions en aquests instants, en aquests primers instants de partit. És Juan que cau en banda, el davanter de referència de Mèxic, pilota que queda solta. Atenció, aquesta pilota dividida, finalment ha estat Francisco Aldair, el dorsal 6, i la pilota l'ha aturat en tranquil·litat Pablo Polo. Moltes imprecisions amb aquest inici, Jaume. Sí, perquè Mèxic el que està buscant és que el Villarreal, que representa Espanya, no surti amb la pilota controlada. Saben de la tècnica espanyola, saben de la fantasia que hi ha amb els jugadors espanyols i no els deixaran fer res que no sigui a voluntat pròpia. Un Mèxic que té tres jugadors altíssims, 9, 6 i 3, que són Juan, Francisco i Jarea, i he vist ja amb els primers instants que la figura, entre cometes, el golejador del Villarreal, el jugador número 9, Pablo Reyes, té un marcatge individual per part del central Jarea, el número 3 de Mèxic. Doncs veurem que dona sí aquesta falta que ha rebut precisament Pablo Reyes. La pilota està a tres quarts de camp, veurem, però si opten pel xut directe no ha estat una jugada d'estratègia. Atenció, i ha estat perfecta gairebé la rematada de Hugo López, el dorsal número 4, molt bé agafat a la defensa mexicana, una mica a la lluna. Sí, els dos jugadors de la tanca només es fixen en el jugador que va a llançar, crec que inclús se posen el braç davant de la cara perquè no els hi toqui la pilota, i mentre el segon jugador fa la finta i passa pel seu costat. Doncs el córner que es treu sense conseqüències després que Santiago Emiliano, aquí veiem la jugada repetida, la passada ha estat de Manuel Juan Portela i la rematada d'Hugo López. Sort que l'ha frenat el porter Cristo Armando, si no l'hagués... Sí, entre el porter i el defensa... Frenat, potser la defensa ja no arribava. No arriba al central. Pilota que surt fora, s'han equivocat aquí en aquesta passada, precisament l'home més important d'aquest equip del Villarreal, Pablo Reyes, que defensa la... o representa, més ben dit, el combinat espanyol que juga aquesta Danone Nations Cup. Aquí el veiem apretant en defensa. Rep Pablo Reyes d'esquena, ben pressionat amb aquest 2-1, sempre intentant buscar la marca, com bé ha explicat el nostre tècnic Jaume Bonet, creant superioritat en defensa per poder aturar el potencial golejador de Pablo Reyes. Pilota que finalment ha assenyalat falta, pagat el banderí de corna de l'atac mexicà, pressió alta que té Hugo, el dorsal número 10. Pilota que queda solta a l'interior de l'àrea, controla Marco González, que la sap treure. Pressió important, Jaume, de Mèxic. Sí, és que Villarreal té gran tècnica en gairebé tots els jugadors, dos centrals, els mitjos, a l'Hugo, però Mèxic també ho haurà vist, el joc d'Espanya, i llavors està apretant inclús dintre de l'àrea de l'equip rival, dificultant moltíssim la transició, la sortida de neta, la jugada per banda, que és típic de l'equip espanyol. Recordin que la Danone Nations Cup és una competició que celebra durant tot l'any. Atenció a la rematada! I el golaç que acaba de marcar Hugo al minut 4 de joc. Hugo ha obert el marcador per Mèxic. Si Pablo Reyes és el golejador de Villarreal, Hugo és el golejador de Mèxic. És el jugador estrella. És el jugador que és capaç de fer el que heu vist amb les imatges.
sortir-ne de la pressió de tres jugadors, driblar el quart i posar-le a més, no, a l'escaire contrari d'on està el porter. Buscant magnífic el pal llarg. Gol, magnífic gol. Extraordinari. Dels bonics que hem vist aquesta tarda. Que n'hi ha hagut, però aquest sí, també ho és. Però aquest és un gol espectacular. Veurem com reacciona el Villarreal. Avui a Espanya. Jugant molt bé aquesta elàstica que ha intentat, trepitjant l'àrea. Precisament Juan, aquesta pilota queda solta. Era el jugador mexicà Francisco Aldair. No era Juan, Juan porta el número 9. Aquest era el 6, Francisco Aldair. La rematada ha estat Dubo López. I aquest és Joel Soriano, el dorsal número 12, quan treu ja Cristo Armando, el porter mexicà, jugant a banda, ara caient en aquesta banda, combinant amb Matías. Matías canviant l'orientació del joc cap a la banda dreta, és Santiago Emiliano, més a la dreta encara, on intenta incorporar-se Juan, i la rematada ha estat d'Hugo, una vegada més venint des del darrere. Que bé veu el futbol aquest jugador, Jaume. És raro que no hagi rematat bé, perquè el partit que vaig veure, totes les que tocava o anaven dintre o les parades del porter. Se li ha quedat una mica enrere, rematat la pilota mossegada, no ha pogut orientar bé el xut amb l'interior. Magnífica jugada d'un costat a l'altre, passant la transició pel centre, anant a banda contrària, fent la jugada del Juan i fent la passada de la mort, que normalment els davanters centres no perdonen. Hem vist que una pilota, la bota, l'ha perdut, era Marco González. Se l'ha col·locat ja, atenció, aquest teva meva, i no ha sigut gana, no ha sigut gana. Ara Francisco Aldair, aquest dorsal número 6, perquè ho tenia tot per acabar la jugada, però ha volgut apujar-se amb el seu company. Aquí veiem, de fet, era molt correcte també. Però és el que diem, no? Hugo és el que porta els galons amb aquest equip i el busquen sempre amb ell. Potser hagués pogut acabar però la definició. Després de fer una altra magnífica jugada amb una triangulació a la frontal de l'àrea i poder entrar amb un control orientat que s'ha ajudat una mica amb el genoll, però li queda Franque per poder disparar, donar-li al company està bé si el gol és clar, però si el tens tu l'has d'acabar. Rematar 2-0, minut 7, seria difícil pel Villarreal remuntar, però deix encara oberta l'esperança de que això no s'acaba aquí. Quan veiem a Manuel Joel, Juan Portela fent-se la llaçada de la bota, que havíem explicat ja anteriorment que l'havia perdut a l'hora de defensar una jugada, en Mèxic ara mateix sent el veritable dominador d'un equip, el Villarreal, que s'ha vist com a sorprès, no?, per aquesta sortida de Mèxic. Es nota que ha treballat bé l'equip tècnic, l'estaf tècnic del conjunt mexicà, aquesta final. Segur, perquè han fet el que jo mateix hagués fet si hagués vist un partit de Villarreal. És que la tècnica que té el Villarreal no és normal en aquesta categoria. I si no deixes que juguin, és l'única possibilitat de que tu puguis marcar i fer-te amb el control del partit. I atenció, perquè aquest control se li ha anat una mica a Juan. I Pablo Polo, molt atent, ha pogut aturar la pilota. Quan hi ha hagut falta, la que ha rebut Hugo López. La falta que li ha fet Hugo, el millor jugador mexicà, l'autor de l'1-0, que significa aquest avantatge momentani pel conjunt mexicà. Un conjunt mexicà que sí, que en la seva posició de pivot defensiu té un Sergio Busquets. Mireu les accions que fa el número 6 Francisco, abarcant moltíssim espai i sortint sempre al tall quan se supera la primera línia, la més alta dels davanters de Mèxic. Un Mèxic que ha arribat a la final després de superar França per 1-0 a la semifinal. Atenció a aquesta centrada, no hi ha hagut entesa entre el porter, entre Pablo Polo i Marco González, la pilota que surt a corna. Com dèiem, Mèxic ha arribat a aquesta final després de superar França per 1-0, mentre que el Villarreal, representant Espanya, va superar en aquesta semifinal també a Indonèsia per 3-0. Indonèsia, que ha estat una de les grans revelacions d'aquest torneig, un país sense gaire tradició futbolística i que ha estat capaç d'arribar fins a les semifinals d'aquest Mundial a l'Alaví. Quan juga el Villarreal és Pablo Reyes, que no l'han vist en tot el partit, però ara molt bé
aquesta passada a l'espai. Hi ha el golaç, hi ha el golaç, que acaba de marcar Hugo López, però, sens dubte, el gran constructor d'aquesta jugada, perfecta la definició, però el que ha fet Pablo Reyes en aquesta contra, Jaume, ha estat molt important, emportant-se tota la defensa i deixant tot l'espai. Ha arrossegat a mitja defensa, a tres jugadors, perquè saben la importància que té el número 9 del Villarreal amb el joc ofensiu, i ha deixat completament sol a la banda contrària a Hugo, un dretà que juga a l'esquerra, que la seva principal virtut és ser molt perpendicular i sempre tindre la porteria contrària entre ull i ull per empatar i donar-li vida a aquest partit quan el Mèxic era clar dominador. Doncs si és difícil trobar algun jugador tret de l'històric Hugo Sánchez que es digui Hugo, que a més trobar-ne dos i que els dos siguin els golejadors, un a Mèxic i un a Espanya, en aquest cas a Villarreal, ja és molt més curiós i casual. Però bé, minut 4 Hugo i al minut 10 Hugo López, autors dels gols que porten aquest equilibri al marcador en la primera jugada que ha creat el Villarreal en l'aspecte ofensiu. Un Mèxic que fins ara ha estat l'equip que ha portat el pes. Portava el pes del partit, crec que estava inclús confiat en que era superior al Villarreal, i si recordem tots d'on ha vingut la jugada, recordem altres partits com hem comentat, a la sortida d'una estratègia, d'un córner ofensiu que no et surt bé i se provoca un contraatac ràpid que acaba, a més, amb gol en porteria pròpia. Atenció que aquesta jugada que li han fet una embarcada, que es diu col·loquialment, al porter del Villarreal, a Pablo Polo. Aquí veiem entre uns i els altres, li passen aquesta pilota, però clar, és que davant tenen un jugador que, com Juan, que quan ensuma la sang, és que són és difícil d'aturar, eh? És que... I atenció a aquesta rematada. Pressionant són molt forts. Ha estat Hugo, que es disculpa amb els seus companys perquè la rematada no ha estat prou bona. Quan està a punt d'acabar aquesta primera meitat, veurem quan afegeix l'àrbitre. La col·legiada d'aquest partit, doncs, no afegeix més que uns quants segons. Esperat que Pablo Polo la posés en joc. Jaume, final molt, molt oberta. Emocionant. La veritat és que penso que és el partit més igualat dels que hem vist fins ara. Perquè hi ha qualitat, perquè hi ha força, perquè hi ha físic, perquè hi ha tàctica, perquè hi ha partit. Molt de treball tàctic, sobretot en Mèxic, no? Hi ha partit, sí. Una pregunta, físicament, a veure, per alguna cosa, existeixen les travesses, no? Clar, si fos tot tan fàcil, tot fàcil de, no caldria fer-les. Cada jugada que fas has d'acabar amb gol, però sí. La veritat, sempre guanyaria el mateix. Aquí veiem el capo d'aquest equip, Pablo Reyes, manant els seus companys el que han de fer. Quan és a punt de començar aquesta segona meitat, els últims 12 minuts que veurem d'aquest Mundial oficiós de clubs de la Danone Nations Cup, més de 2 milions de nens van començar i han acabat aquí 56 equips que han pres part en aquesta fase final jugada entre Salou i l'RCD Stadium. Més de 700 nens que han pogut gaudir d'aquesta fase final del Mundialet oficiós, del Mundial oficiós de clubs a la vi. Quan juga Mèxic a l'atac, i aquesta rematada ha estat d'Hugo. Molt bé el gest tècnic, de tota manera. Que Hugo és d'aquells jugadors que dintre l'àrea no el pot deixar ni un metre, perquè sap com ha girat on està la pilota, s'anticipa, mira on està el contrari, es posa. Solament que la finalització no ha sigut bona ni en aquesta jugada ni en la que ha tingut de la passada abans de la mort de Juan, ni amb l'altre xut que podia aprofitar o que tenia que acabar Francisco. I aquí jugant amb foc al Villarreal, quan surt ja la pilota controlada, buscant una vegada més Pablo Reyes la lluita aferrissada amb Jared, aquest dorsal número 3 de Mèxic, Jared. Aquí sí que s'igualen les forces, perquè són d'una alçada similar, un és més prim i l'altre més fort de tronc, però aquí sí que és un 1 contra 1 entre dos jugadors forts. No? Però la falta és posterior, quan
La falta sí, jo crec que quan marxa... Carol de Jesús. Sí. I és Manuel Juan Portela, aquest dorsal gran, número 8. Gran xutador de faltes. Gran i menut xutador de faltes. Sí, aquí ha saltat. És, la tanca és molt alta, no? La Magic. I atenció, quina picardia amb alta aquest. Alta i, a més, ha saltat. Sí, sí, i, clar. Li ha menjat l'angle que podia tindre per xutar. Sí, sí. Quan juga a Mèxic, rebutja amb un Santiago Emiliano, pilota que queda solta, la controla la zona de construcció del Vilar Real, la pilota canviava Borja Pérez, l'ha tallat la defensa mexicana, la pilota ara arriba a peus de Juan, a cola de l'àrea, talla la defensa, això és un partit d'anar i tornar, Joel Soriano ara, a veure com resol Pablo Reyes, i la pilota l'han tret gairebé de dins. No queda clar, l'àrbitre ha mirat la seva línia i la línia li ha dit que endavant. Això vol dir que la pilota no ha entrat. A veure si tenim l'oportunitat de poder gaudir de la repetició. Aquí veiem, aquest angle potser no serà del pro del tot bo. Des d'aquí la pilota no passa sencera i aquí ja hi ha aquí més sí. dubtes. Aquí sí. Però la pilota ja contacta amb la línia. No sé, hi hauria dubtes amb, aquí. Eh? Amb aquest pla la pilota queda contacte amb la línia, sentim xiulets, perquè en la repetició s'avisa els marcadors, els videomarcadors de l'RCD Stadium. Hi ha queixes, segur, per seguidors del Villarreal, però són jugades molt complicades molt de veure, complicades de fet, de veure. Fins i tot amb la tecnologia d'avui en dia, amb el que però és l'ull de Falcó. Però la impressió, a la primera vista, semblava que sí, que havia arribat tard. Clar, és que un mil·límetre és tocar és o no tocar. És que la pilota ha d'entrar tota la circunferència a l'interior. Jo crec que amb aquest plano que ens han vist frontal, hi havia una part de la pilota que encara tenia contacte amb la línia. Són d'aquelles difícil, coses tan difícil. Complicades... si l'àrbitre dice que no és gol, no és gol, continua l'empat. Ara Pablo Reyes s'ha omplert massa de pilota, jugant altra vegada a zona de creació. Aquest és l'autor del gol, Hugo López. Pilota que surt fora, favorable a l'equip espanyol. El que està clar que en qualsevol contraatac a Pablo Reyes li deixes la banda esquerra, que és la seva cama bona, t'obre, te fa la diagonal i te remate. Molt bo, molt bo. Molt complet aquest jugador. Com s'ha perfilat pel contraatac, sobretot. S'equivoca ara Hugo López en aquesta passada, recupera l'equip mexicà. Era Francisco Aldair, atenció. Intenta progressar Hugo, no pot, obre banda. La rep Santiago Emiliano, fa la permuta amb Juan. Aquest altra vegada cap dins, cap a Hugo. Intentat fer una filigrana, la pilota cau ara a l'altre costat de la banda. És Matías, aquest dorsal número 8, que ha rebut la falta. Matías ha tapat bé la visió de la pilota del contrari, no sabia on era, li ha fet un petit toc endavant i falta clara amb una posició complicada per defensar, sobretot per l'anticipació i l'alçada dels jugadors de Mèxic. Doncs veurem quina és l'opció que tria el combinat tricolor. La tric. Aquesta és la falta que rep de Javier Badia, com hem vist amb la repetició. Doncs la tri, com li diuen allà a Mèxic, a la seva selecció. Veurem per quina decisió opta en aquesta falta. La rematada l'ha pentinat. Qui? Qui l'ha pentinat? Hugo, a l'anticipació. Jo no sé si pentinava o rematava, però la veritat és que el perill segueix existint cada vegada que aquest jugador apareix en imatge. Era obvi que buscava porteria, el que passa que la rematada ha estat fallida, però encara està el perill a l'àrea del Villarreal, que ara intenta sortir en pilota controlada buscant futbol massa directe, que rep la falta, però no hi ha problema, aquest home és molt fort, és cara lluita, la lluita és aferrissada, de seguida el 2 contra 1, Jaume, que té Pablo Reyes. Una altra vegada intentava la rematada Hugo López, la pilota que l'intenta cobrir, s'anticipa Carol de Jesús, anticipat a David Beltrán, que ha entrat ara fa uns instants, recupera la zona de mitjos al Villarreal, atenció que ara hi ha superioritat,
ben posat ara, molt segur, Francisco Aldair, aquest dorsal número 6, que té molta envergadura, però també va molt bé amb els peus. Però el que està clar és que la defensa de Mèxic sempre perd un home perquè té que fer un 2 contra 1 contra Pablo Reyes. O Jared, número 3, està en Pablo Reyes, o el Santiago, el número 2, està en Pablo Reyes, però sempre hi ha dos jugadors per un, el que vol dir que en qualsevol situació de superioritat numèrica en el mig del camp arribarem amb claretat a la banda, a la porteria de Mèxic. I es retira Manuel Juan Portela, que acabem de veure ara mateix aquell detall de qualitat que ens ha deixat fa uns instants. Ha entrat Ethan Cubillas amb el dorsal 10, també moviments a la banqueta mexicana. Ha entrat Santiago amb substitució de Matías. Estem ja al 19 i mig d'aquesta segona meitat. Taules al marcador, 1-1. Veurem com acaba tot plegat. Partit. La final més emocionant que hem vist en tota la tarda, Jaume. Tota la tarda, la més competida, la més oberta, la... No sé, és que no vull que s'acabi, no vull que arribin els penaltis. Estic nerviós i no estic jugant. O sigui, m'agrada la posada en escena d'aquests dos equips. Pilota que ha quedat solta després que Juan la toqués lleument amb el cap. Pablo Polo sense cap problema. Obrint a la banda dreta, construint des del darrere, l'àrbitre que toca la pilota. Ara això és bon neutral, quan la toca l'àrbitre, però no ho ha considerat així. Traurà el Villarreal a l'alçada del mig del camp. Agafa embranzida Ethan Cubillas. La rep Pablo Reyes, que s'ha protegit molt bé amb el cos. S'havia quedat ara la pilota enrere, no ha pogut continuar. És un portent físic, aquest nano. Sí, però encara que s'ha deixat la pilota enrere, ha tret un corner. Sí, sí. Sí, quan no li surten bé les coses, encara treu alguna cosa. I ha saltat la tanca, que podia haver anat pel costat. No, ell l'ha saltat, ha pagat un bot, va molt sobrat físicament. L'energia que tens en aquestes edats. Treu el corner a Villarreal, buscant el primer pal. Molt valent, Cristo Armando. En aquesta sortida amb el puny, llançant-se en planxa. Continua viva la pilota, però ha quedat estabornit. El mateix Cristo Armando està reclamant les assistències. S'ha fet mal el canyell. S'ha trencat el canyell. Almenys s'ha trencat des d'aquí sembla s'ha que sí. S'ha trencat el canyell. Jaume Bonet, a banda de molts partits, és un home que la seva professió és farmacèutic, sap del que parla, no dubtant ni un instant en veure la lesió. Ho voldria equivocar, però crec que per la imatge i sobretot pels crits del jugador i la trompada que segur que s'ha fet amb el... I els gestos que fan, evidentment. Amb el porter, penso que... Quina mala sort, deixar el camp. Quina mala sort. Ha estat una jugada absolutament fortuïta. Javier Badia, aquí el veiem, que s'aguanta el canyell. I les assistències l'hauran de retirar en llitera. Tornarà al camp Manuel Juan Portela. I atenció, que aquestes jugades, estem al minut 22 i mig, sempre deixen tocat a l'equip que la rep. Fins i tot amb el rival. No? Amb el rival. Sempre que hi ha una lesió i que veus i... El porter se n'ha adonat compte de seguida. I te'n recordes de la imatge, jo crec que et queda per tots. No? Pel teu equip i del contrari, perquè això no agrada a ningú. Veiem cares de preocupació a l'equip mexicà. Aquí és Pablo Reyes, que s'apropa a donar ànims al seu company. I quina mala sort acaba de tenir Javier Badia. El porter se n'ha adonat compte de seguida. Ha sigut el que primer que... El que ha cridat. Clar, quan queda un jugador al terra, doncs sempre dius, bueno, són nanos, queda al terra. I també, déu-n'hi-do, la imatge que ens ofereixen ara amb aquest braç enguixat, home, avisant-lo del que vindrà, no? Del que vindrà, exacte. Això serà el següent. I a més, serà un jugador del Real. El guix no serà tan llarg, però déu-n'hi-do, pobre xaval. Desitgem una ràpida recuperació, Javier Badia. Són les coses del futbol. Dissortadament,
més quan vas a per totes en una final d'un mundial oficiós de la categoria Laví. Juga el Villarreal en defensa, intentava combinar amb Joel Soriano, la pilota se li ha quedat massa llarga. I qui se l'ha quedat? Doncs és Francisco Aldair, que intenta progressar, i el xut en cama esquerra. Se'n va per damunt del travesser de la porteria defensada per Pablo Polo. Que ha refredat una mica l'ambient, aquesta jugada. Bueno, és que estàvem tan posats, no? Tan acalorats amb totes les jugades que hi havia, amb la intensitat, amb les ganes, no? Que ara ens ha quedat una mica morts per la lesió del xaval, però bé, això continua i anem veurem a veure. Quan allarga ara el temps afegit que hi haurà. La pilota solta, era Pablo la pilota que ha quedat als peus. No s'ha cregut. Jo crec que no s'ha cregut Joel Soriano. No. Ho ha vist tan clar? No, perquè... Ho veiem la repetició, Jaume. El primer fonament defensiu és no rebutgis mai al centre, no rebutgis mai a la zona d'influència que pugui marcar un gol. I Soriano no s'ha cregut que li passessin la pilota allí a la frontal de i pogués xutar. Ni ha armat la cama gairebé, no? No, perquè sí. A més ha sigut amb l'esquerra, ell és de retar, més dificultat, i a més no t'ho creus, no t'ho creus. No t'ho esperes, no és que no t'ho creguis, és que no te l'esperes. Atenció, aquesta trompada que ha rebut ara el jugador del Villarreal, Manuel Juan Portela. Estem ja al minut 25. Segurament s'allargarà més aquest partit. No era Manuel Juan Portela, era David Beltrán, que es queixa del turmell. Diu que no passa res, que vol continuar damunt del terreny de joc. Ha estat una trepitjada, aquí ho veiem. Qui vol deixar una final un minut, a l'últim minut? Si no és per una lesió molt greu, com ha tothom passat, continua. Com ha passat amb el pobre viure, Javier Badia. Vols viure. Ha entrat ara Matías, altra vegada s'ha retirat Carol de Jesús. Aquest era David Beltrán amb el dorsal 5. Durà la sacada neutral. Pilota als peus per Mèxic, talla la defensa del Villarreal, pilotada llarga buscant aquí, com si no, Pablo Reyes, que lluita de valent amb Jaret. Continua, trepitja, vol sortir com sí com no, i ha sortit i li han assenyalat. Falta. Falta en atac. Déu-n'hi-do, s'estreia. Perquè és que la lluita entre els dos és titànica, eh? Són dos grans cossos, no?, que lluiten per la pilota. Però de seguida té un 2 contra 1 i fins i tot ha tingut sempre, un 3 contra 1. Sempre, perquè saben de la perillositat que té, és que no el pots deixar perquè més se'n surt amb la pilota. I a dintre de l'àrea contrària això doncs, sempre és un perill. Jaume, a final del partit. Doncs una llàstima. La tanda de penals. Una llàstima, serà més emoció, serà més records i més imatges, no? Per la memòria de qualsevol d'aquests jugadors, però una final però, ha tingut absolutament de tot. Però crec que és la millor final que hem vist de les quatre i crec que el millor partit en si, no? Per tot el que ens ha portat. Sí. Pot dir, no? Aquí és important qui se sent bé i qui creu l'entrenador que està bé. Perquè és molt difícil que et sortirà bé i l'entrenador té que veure les cares dels jugadors. Sí. És molta pressió. I bueno, si aquests jugadors el dia demà volen arribar al camp professional, doncs hauran d'assumir aquestes coses, no? Ho han de viure. Doncs serà Matías el primer, serà Mèxic. Sota els pals, Pablo Polo, porter del Villarreal. Xutarà Matías, cama esquerra i golaç. Quina precisió, quina potència. Sí. Jo, si hagués sigut el porter, m'hagués tirat per on s'ha tirat, pel seu lloc segur d'un esquerrà, no? I l'ha fet diagonal, al costat contrari i alta. És Pablo Reyes i el que diem, no? La figura del Villarreal, el que no hauria d'haver fallat mai, el que possiblement guardes per l'últim llançament, xuta el primer per donar aquesta confiança, la xuta al mig, la xuta malament, curta i fluixa. I Cristo Armando que para aquest penal.
Torna ara per Santiago, sota els pals Pablo Polo. Haurà d'aturar sí o sí, si vol continuar viu. Déu-n'hi-do. Un altre. Aquesta amaga i amb tècnica la col·loca també a la contrària. L'ha picat. I a l'altre costat, aquí veiem el detall. Pam. No, no, és amb l'interior, eh? Amb l'interior. Sí. Són quatre penals els que han de llançar. Ara és Manuel Juan Portela. Cama dreta, i gol, però molt ajustat. Clar, és que ets el segon, aquí tens la pressió afegida de que el teu company, el primer, ha fallat. I tu pots ser el causant de l'eliminació ja i de que no es tirin gairebé més penaltis, no? Pels pèls. És difícil tirar el segon penalti quan el primer es fa fallar. Ara xutarà Francisco Aldair. Un dels jugadors importants, xiulets a l'RCD Stadium. I el gol que dona la victòria definitiva a Mèxic. Eren tres, finalment, els llançaments de penal. Segurament a la final han canviat les normatives. I Mèxic que s'emporta el títol davant d'un desesperat, com veiem Pablo Polo plorant. I ara les llàgrimes que veiem són d'alegria. Són d'alegria. Una llàstima perquè el màxim golejador del torneig, crec, perquè dels 20 gols d'Espanya de Villarreal, 9 els havia marcat Pablo Reyes, i en el penalti decisiu, o en el primer penalti, el que es quedarà a la història és que ha fallat el primer llançament de la tanda de penals. Però bueno, tot això fa créixer amb aquests nanos, fa créixer aquests jugadors, llàgrimes d'alegria. Aquí veiem Puyol, en Carles Puyol, que ha baixat a donar ànims als jugadors del Villarreal. I bueno, és el moment dels comiats, no? He vist bons equips, França, categoria femenina. He vist un Brasil superior, un Brasil, i recordeu el nom, i que malauradament, no? Doncs la victòria se l'ha emportat Mèxic a la tanda de penaltis. Aquí tenim a Pablo Reyes, no? Recordeu-se'n també de Pablo Reyes, recordeu-se'n de l'Hugo Espanyol i del Gio Rico, o el Cucurella de Torn, perquè tots aquests jugadors que he comentat havien passat per la dinàmica. I també recordeu-vos de Laia Abdon, de Carla Abdon, de Nerea Carmona, de Natàlia Scott i d'aquestes grans jugadores que hem vist. I totes les jugadores, perquè totes les jugadores de l'Espanyol han sigut guanyadores d'una final que ha estat molt superior a l'equip rival.